L'ermita de Santa Magdalena, també coneguda com l'ermita d'Espuig d'Inca, va ser construïda al segle XIII. L'ermita va ser erigida a càrrec d'un particular i durant els segles venidors fou remodelada per adaptar-se als usos que al llarg dels anys l'ermita del Puig d'Inca ha tingut. Més endavant, en la primera de moltes reformes, al segle XVII, es va construir la primera església. El que podríem dir una de les esglésies d'aquestes de repoblament, on té la façana, que és una paraterracta, amb una espadanya damunt de tot, i després un portal redó de dansa de paner, que és una manifestació de l'antic art romànic, que després, quan entrem de dins, ens trobem amb un estil d'aquest gòtic. A posta tenim els arcs que separen les diferents coses d'edificació, ja amb un art gòtic molt senzill. Aquesta església en concret, de Santa Magdalena, tenim documents ja molt antics, ja del segle XIII mateix, que mos parla que ja hi havia diferents deixes per aquesta església que s'estava aixecant en Espuig d'Inca a la gran apostolesa Maria Magdalena, com mos diuen els primers documents. I aquí varen venir els ermitans, l'any 1930-1931. I en la venguda dels ermitans, també el poble ja havia crescut més, i varen afegir aquesta altra part d'ermita. Si vos hi fixeu, aquest separat que estava aquí va quedar sarc gòtic i se va fer una altra edificació, i dins d'aquesta altra edificació va acabar exactament igual com era abans, el que sí en aquesta, se varen obrir també ja dos d'aquests dos vitralls perquè donessin claror a l'interior i a l'altar major. Ara bé, a retaula ideat per Bartomeu Ferrar, és el que se va posar aquí, exactament igual, així com estaven aquí on ara són jo. Una altra de les reformes va ser l'ampliació de les zones que miren cap a llevant i a tramuntana de l'ermita de Santa Magdalena. L'àrea de llevant es convertia en un monestir per a les monges clarisses, en un altre moment també per a les monges jerònimes, i fins i tot hi hagué una escola de gramàtica. La construcció més moderna, feta el 1946, tingué lloc a la zona que mira cap a tramuntana. Una construcció a petició del rector Don Francesc Grau per establir-hi una casa per exercicis espirituals. Aquesta bellíssima imatge de la Mare de Déu que li deim de la Unió, una imatge feta amb fusta de ciprer que en el moment del concili pues, un capellà d'Inca, Don Jaume Bisellach, va idear aquesta devoció, vaja, aquest títol de la Mare de Déu. Aquesta imatge va ser feta aquí a Mallorca, em sembla, per Tomàs Vila, i el papa Joan XXIII la va beneir un mes de maig de l'any 1963. Els ermitans sempre han tingut i han manifestat una gran devoció en el Baldem. A posta també en aquesta ermita, ja des d'antic, hi havia aquesta coveta de Baldem. Actualment, i això és a partir de la reforma darrera, de finals del segle XX, aquí trobem un naixement on els terreis són una terra cuita des de nou, que se van endur aquí des del monestir de les monges tancades.
ermita, escola, santuari i església. Aquests són els usos que l'ermita de Santa Magdalena ha tingut al llarg dels segles. La importància arquitectònica, la història eclesiàstica que l'envolta o el fet d'estar construïda en una àrea natural són elements que la converteixen en un dels punts més rellevants del Reguer de Mallorca.